Hola, en primer lloc, gràcies per venir a tothom. Ja veig que hi ha gent d'aquí i de fora. Penso que pot ser una sessió bastant productiva des d'aquest punt de vista. I bé, a veure, la idea seria que això fos participatiu. Jo ja mateix demano la solapa, el micro de solapa, per poder aixecar-me i per poder repartir una mica més els temps de paraula. El que potser el que seria millor per començar és... Hem distribuït la sessió, com veus, comentava el Jesús, en dues parts. Una més sobre eines concretes, aplicacions, software de la web que ens poden ajudar a dinamitzar comunitats, i una altra més conceptual sobre la figura del community manager o la figura del dinamitzador de comunitats, el moderador, el facilitador, com li vulgueu dir, ja veureu que de conceptes també en veurem bastants. Si voleu, comencem per aquesta primera part. Sobretot, sé que no és fàcil, sent tanta gent, sé que serà difícil, però sobretot, en tot cas, cada eina té unes funcions, té unes utilitats. Se us acudiran utilitats mentre les vaig explicar. Digueu, aixequeu, demaneu el torn de paraula, perquè serà d'aquí on podem treure realment el suc de tot això. O sigui, l'eina en si no és res, sinó que les aplicacions que vosaltres us puguin acudir pels vostres àmbits concrets seran el que més ens ajudaran a que això sigui productiu. Sobretot, porteu les piles posades de dir això ho he fet servir, això no ho he fet servir, això la meva institució, la meva comunitat es podria aplicar així, això no es podria aplicar així, etc. D'acord? Comencem una mica, fem una mica aquest repàs. Un incís, la presentació que teniu té un petit problema, i és que la vaig fer fa uns dies, llavors he estat a viatge uns dies més, l'he corregit, està bastant millor la que teniu a la web. Us ho dic perquè com a referència per seguir la sessió d'avui us pot anar bé, però si la voleu com a document de treball o com a recordatori de moltes coses, etc., agafeu-la de la web. La tindré jo al Caparazón, la penjaran aquí al blog del programa. Vull dir que, i a més la penjarem, que això suposo que ho sabíeu, al wiki que hem habilitat de seguiment de la sessió. De fet, de les preguntes del wiki que hem habilitat també sortiran aquí. Un parell de persones han intervingut i ja en parlarem quan toqui. Sobretot els recursos online, ja us dic. Aquesta presentació, de totes maneres, millor que la seguiu des d'aquí que no que la que teniu. Bé, comencem una mica amb la presentació que us portava preparada. M'escolteu bé, no?, des del final. És que sempre em diuen que parlo molt fluix i ja veieu que estic aquí. M'escolteu bé des del final? Sí? Perfecte. Vinga. A veure, doncs anem a parlar d'eines. Hem parlat ja una mica de teoria, de posar en marxa de comunitats. Acabarem també parlant de teoria, però anem a parlar d'eines. Una mica el gràfic amb el que us presentava la sessió, a part de la frase del Catamunt, que em sembla que és bastant maca, el coming together o treball... Trobar-nos és un començament, seguir junts és progrés i treballar junts és la clau de l'èxit. Seria una mica una bona missiva a l'hora de formar una comunitat. I també il·lustrar una mica el que farem avui. El que farem avui, ja veieu que a dalt de tot, o aquesta piràmide, així més ben feta, més real aquesta piràmide, el que voldria dir és destacar la importància dels diferents factors que incideixen en la comunitat. Tindríem, per una banda, ja ho heu escoltat, en terminologia empresarial es parla de soft skills i de hard skills. Els soft skills serien el mind work i serien tots aquells processos, habilitats, experiència, totes les qüestions actitudinals, personals, del moderador, de la persona que porta la comunitat, que no tindrien res a veure en principi amb la tecnologia. Els hard skills, en termes empresarials, serien el punt que tocarem ara, que serien les eines i la tecnologia. Ja veieu que l'iceberg és clar i que dona una importància mínima a la tecnologia i una importància màxima a les habilitats, actituds, experiència, etc. Anirem veient tot això al llarg de la presentació. El mindwork, per si us sona el terme una mica estrany, és un terme que a mi m'agrada força perquè és bastant... ajuda molt en la metàfora, en el software, el hardware i el mindwork. Una mica el resum seria dir que per molt bon software que tinguis, per molt bon hardware del que disposis, si no tens un mindwork, si no fas un canvi de mentalitat, un canvi de cultura, no aniràs enlloc, ni en una comunitat, ni a l'hora de
canviar aquests processos organitzatius a les empreses o organitzacions que volem fer més horitzontals, més socials, més col·laboratius, etc. El Mindworks seria aquest canvi de mentalitat. I tot això. Anem a veure algunes qüestions prèvies sobre tot aquest tema. Una qüestió prèvia bàsica sobre tecnologia, a més de dir-vos que gairebé tot és possible, penso que és un missatge que s'ha de donar, o sigui, tecnològicament a mi moltes vegades em pregunten com faries això, com faries allò, pot ser més o menys complexa, però sempre hi ha una solució o una combinació d'eines gratuïtes normalment que et donaran resposta a la necessitat que puguis tenir a l'hora de dinamitzar una comunitat. Realment a internet avui tot és possible, la tecnologia està en un moment de consolidació, de que ja hi ha moltes coses. Si estem en aquest moment, el que hem de prioritzar per sobre de tot, i aquí està el futur de la xarxa, aquí està el futur de les aplicacions, és la simplicitat. Algú molt curiós amb tot això és que després del boom d'aplicacions, de tecnologies, de startups, d'empreses, que veiem l'any passat, no sé si estàveu al tanto de la web, però realment era un boom constant de 3 aplicacions diàries rellevants i tal, hem arribat a una fase d'estabilització en la que es reconeix que les que més han triomfat, si us hi fixeu, sabreu què són de seguida. Seria la caixa de Google, tots la fem servir, tots acabem tirant de la caixa de Google absolutament per tot, i cada cop sembla que serà més així, de la de Google o de qualsevol altre buscador. I el Twitter, que és una eina que realment si té alguna cosa que és simple, si es distingeix d'altres eines, és en la simplicitat. Doncs resulta que l'apropiació de la tecnologia que hem fet als usuaris d'aquestes eines ha fet que siguin més útils que qualsevol desenvolupament recarregat, amb multifuncional, etc. Vale? Això ho deia el Tim Berners-Lee fa 4 dies en el Congrés de Madrid, i comentava precisament això, que el futur de la web passa per aplicacions simples per l'usuari, evidentment perquè tothom entri a internet necessitem aplicacions simples i complexes per dintre, o sigui, no vol dir que la web semàntica, que una sèrie de desenvolupaments avançats no estiguin fent les aplicacions millors, però nosaltres no ens n'hem d'entrar d'alguna manera. O sigui, nosaltres el que ens ha d'arribar és la caixa, és el Twitter, és el mecanisme més simple possible. A l'hora de triar eines per la dinamització de les vostres comunitats, el criteri és el mateix. Aquesta aplicació és molt maca, meravellosa, però no és simple. Doncs descartem-la, anem a lo fàcil sempre. D'acord? El nivell de competències. Aquí us posava una mica, molts de vosaltres treballeu amb Catalunya. Venia a Catalunya i ho escrivia fa poc i sempre ho dic. És comparable al Facebook, d'alguna manera, no amb tot, no ho enteneu en tots els aspectes. Però sí que és una plataforma tancada. Jo poso sempre la metàfora, si demà ve algú i ens diu vés-te'n a viure a Alemanya, segurament ens dirà què t'estimes més, anar a Berlín o anar a un poblet de 500 habitants. Potser Alemanya ens queda molt a prop i el canvi cultural no és tan important i no li donem massa importància al tema. Però d'entrada ens sentirem més segurs en un poble de 500 habitants que a Berlín. No sé si ja ho has fet, però Berlín, la sensació de caos de Berlín és impressionant i no la dels poblets. Si volem entendre la cultura alemanya, començar a introduir-nos, a socialitzar-nos en aquesta cultura, segurament serà millor començar per un poblet. Doncs això és el Facebook. I aquesta és la funció que està fent el Facebook per molta gent, per molts adolescents. Estan entrant a la web en un entorn més o menys controlat, en un entorn tancat d'alguna manera, que sí que té moltes llibreries i moltes coses, però que no deixa de ser un entorn tancat i no els hi fa, o no els hi fa por, els hauria de fer més por de la que els fa. I és com un entorn de transició entre la nou web i la web de veritat. De fet, el Facebook, si el mateix nom és Cares, ja remet a la realitat, d'alguna manera emula la realitat. I a Catalunya, en aquest sentit, no en la realitat, però en el sentit d'entorn tancat, també ens pot servir. O sigui, jo quan tots aquests entorns tancats estan en discussió avui dia perquè hi ha aplicacions obertes, perquè sempre tendim a les aplicacions obertes, interoperables, que ajudin a construir una web, que ajudin a fer sostenible tota la web en general. En el cas de la Catalunya, penso que la seva funció també és una mica aquesta, o com a primer entorn d'entrada, d'aprenentatge, d'estreses, és molt més fàcil ensenyar la gent a treballar a la Catalunya que dir-li, mira, ara el Google Docs, ara el Twitter, ara el Facebook, ara es poden tornar bojos, però si un entorn controlat el serà molt més afí, o molt més, ens donarà molta més facilitat en un primer moment. Tenim un parell de referències, ja les ampliareu, i la frase seria que aquestes plataformes actuarien com a evangelitzadores de la web 2.0. A nivell personal us puc dir, per exemple, que la plataforma de la web
molt discutida i alguns de vosaltres la discutireu segur, per mi va funcionar d'aquesta manera, per mi va ser una eina d'evangelització. O sigui, a partir d'allà vas descobrint coses, et vas sentint més forta i vas sortint a la World Wide, sobretot Wide Web, amb més seguretat. Gairebé tot és possible, ja ho hem comentat, és la revolució creativa que dieu, que diem. Feia una metàfora que penso que és maca, és el fet que la llei de Moore, aquesta que deia que l'evolució tecnològica era exponencial i era imparable i era molt gran, la podem traslladar ara, que la revolució creativa amb totes aquestes eines pot ser també molt gran, però almenys s'està parlant de coses importants o d'intel·ligència col·lectiva, de construcció col·lectiva de coneixement, inclús de singularitat, que és un terme que ve a dir que les màquines algun dia pensaran per nosaltres si les fem tan intel·ligents. En fi, no entrarem per aquí, però la idea de la revolució creativa era que tenim unes eines a la nostra disposició amb molta, molta potència, penso que és important. Les organitzacions sense límits dirigiran la propera onada de productivitat i això penso que és clar, o sigui, com ho parlàvem abans, així abans d'entrar amb alguna gent, els límits normalment es troba a la innovació. De moltes de les idees que estan sorgint ara en l'àmbit de la web venen de la biologia, venen de les teories de sistemes, venen d'altres disciplines que si bé en el seu moment no van ser passades pel que estem parlant ara, sí que estan sent aplicades. Qualsevol qüestió dels límits acaba sent molt productiva per generar idees dintre dels nostres àmbits. En aquest sentit, l'esperit d'experimentació, que penso que la Núria Villanueva en el wiki aquest participatiu ens ho comentava, és que segurament hem degenerat desencadenants, o potser la gent no se n'adona de la importància d'una eina, no veu l'utilitat del Twitter, no veu l'utilitat de qualsevol de les eines socials perquè no l'ha provat, simplement. Potser la idea és donar-los, fer que la provin i enganxar-los. Jo penso que la majoria de vosaltres esteu a la web per això, perquè algú us va ensenyar en algun moment una eina, li veu una potència extraordinària, us va agradar, us va picar, li heu dedicat hores i allà seguís. Doncs penso que el terme desencadenants, gràcies Núria, no et veig, però ja està. Vale. Gràcies. El terme desencadenant és molt bo i el que farem avui precisament és ensenyar-vos o mostrar-vos desencadenants d'aquest interès en eines col·laboratives que volem generar amb la gent. Importància de la gestió del coneixement. Estem vivint si alguna cosa caracteritza també la web és el tema de sobrecàrrega informativa. O sigui, tot això és molt maco, però ens estan bombardejant contínuament d'informacions per totes les bandes. Avui veurem eines per alleugerar aquesta sobrecàrrega informativa i també cognitiva. No sabem encara si el cervell humà està preparat per tanta història. Jo sempre dic que espero que estem evolucionant a la mida de la web, però no ho tinc clar. O sigui, no està tan clar que les eines, que moltes vegades no els estigués superant a nosaltres mateixos. Els nadius digitals segurament no tindran aquest problema, o sí, perquè es comença a discutir que inclús pugui ser inabarcable per ells, però nosaltres, que no hem nascut amb tot això, segurament tenim moments de dir jo no puc amb tot això. Obres del lector de fits et surten 5.000 entrades de cops, dius és que ni en 15 dies puc amb això. Aquesta sensació de sobrecàrrega, veurem eines per alleugerir-la. Si afegim el tema de la quantitat d'informació a nivell mundial, que es dobla cada 18 mesos, això és una dada objectiva sobre aquest tema que us comentàvem, en l'àmbit de la gestió del coneixement d'empreses, és una dada objectiva, els arxius corporatius es dupliquen cada 3-5 anys, això és un informe de Cisco de fa 4 dies, doncs imagineu-vos el que tot això pot suposar en un futur. O sigui, una sobrecàrrega que anirà en permanent evolució. L'streaming de la web, que és un terme que us surt aquí, ve a dir el mateix, que no només és molta informació, sinó que és gestió tenim. O sigui, la informació és absolutament fluida. Jo sempre dic que la web mai no és. La web a mi em deien, jo vaig estudiar psicologia en Llosa, i em deien sempre, és que l'ésser humà no és, està sent. Doncs és exactament el mateix. La web no és res, la web està sent. I cada cop més, o sigui, la web estàtica, aquella informació estàtica de referència que podíem veure en algun moment, cada cop és menys, i cada cop és més la informació que es refà a si mateixa per mitjà de la conversa, per mitjà de noves aportacions, per mitjà de l'esperit col·laboratiu, i en fi, que segueix l'streaming o el flux aquest constant que cada cop és més inabarcable. Anem a veure eines per alleugerir tot això, per enfonsar tot això.
Tenim en primer lloc les eines d'organització de l'estiu, en tots personals. A veure, aquest és un tema que m'agrada especialment. Segurament el feu servir, això es refereix una mica a aquells entorns que creem de manera per autoorganitzar-nos i per no ser tan vulnerables a tota aquesta descàrrega d'informació i aquest flux continu. Ens referim als lectors de feeds, ens referim a una sèrie d'entorns que ens ajudaran a organitzar tot això i a fer que la informació que ens arribi sigui menys, o sigui, assolible, cognitivament assolible i rellevant, evidentment. A més, n'hi ha alguns que ens permeten fer algunes altres coses. La clau de tot això és l'RCS, que no és del tot correcta, és la sindicació, la clau de tot això, perquè RCS és un dels mecanismes de sindicació, n'hi ha diversos més, hi ha l'Atom, n'hi ha molts d'altres, però d'alguna manera el que fan, heu treballat amb el Google Reader, quants d'aquí, a veure, per fer-me una idea que no us he preguntat, sí, Google Reader o lector de feeds en general, us sona, sabeu el que és i... D'acord. Doncs aquestes coses ja sabeu que el que fan és extreure informació pura d'alguna manera, no? El que fan és desvestir-la de la resta d'artificis o de possibles errors de disseny, de la publicitat inclús, no sempre, però sí de la publicitat, etc. T'ho permeten organitzar d'alguna manera personal i t'acabes confeccionant el teu diari personal, no? La teva font de notícies personal, depenent dels teus interessos. Això aniré vinculat al tema que està bastant de moda de la desaparició del periodisme tradicional. O sigui, com més crítics, com més formats estem, més capaços serem de confeccionar-nos a mida en tots personals d'informació que ja no serà tan necessari anar a buscar el diari per saber de què van les coses. El diari digital o en paper és igual. En dos personals n'hi ha d'informació, que seria una mica el que us acabo de comentar, n'hi ha de recerca aprenentatge, que seria un dels més útils pel tema de comunitats. Si veieu, són coses molt semblants, les farem amb les mateixes eines. De fet, el tema entorn personal ja diu de per si que és personal, que cadascú se'l fa com vol, i sí que hi ha eines que ajuden, però que la intervenció final important és la que té l'usuari. Poden ser de col·laboració i poden ser de difusió, en veurem alguns exemples. Us posaré aquí tres eines, no teniu aquí els enllaços perquè són molt obvis, són feedlyspeedly.com, feedly.com i netiers.com. Si qualsevol d'aquestes tres us ajudaria a tenir un entorn, ara en veurem exemples, d'organitzat o bé d'informació, o bé de recerca aprenentatge, o bé de col·laboració i també de difusió en alguns casos, no sempre, però també en alguns casos. La clau de l'èxit, com us deia, de tots aquests entorns, recordo una experiència, aquí vam fer una formació aquí amb el programa Compartim, on els, a més de crear un netides comú per totes les diferents fonts d'informació relatives al programa, o sigui, el blog de la biblioteca, el blog dels moderadors, el compte del Facebook, el compte del Twitter, tots els canals aquests que revertien amb una finestra comú que era netides, ho vam crear aquí al Compartim, però a més vam fer un entorn col·laboratiu dels blogs dels participants. Amb una acció formativa, doncs cadascun dels moderadors es va obrir un blog que també està integrat en aquest entorn. La clau de l'èxit està en facilitar, però a més està en unir els processos habituals de l'empresa d'organització. Un dels temes que sorgeix quan creiem un entorn d'aquest tipus, ho vaig fer aquí i ho vaig fer, per exemple, a Innovàstia, una institució d'innovació del govern basc, i allà em comentaven que això estaria genial si quan obres l'ordinador al matí això et sortís com a pàgina principal i integrat amb tota la resta amb el meu correu, amb totes les eines que fa servir normalment al treball. És una de les claus de l'èxit de la posada en marxa de totes aquestes coses 2.0. Permeteu-me la paraula, no soc capaç de... Penso que és bastant definitòria, o sigui que no em faré servir cap altra. I ja us dic, la clau de l'èxit és integrar-ho en el procés habitual de treball de l'empresa o organització. Si fem un entorn d'aquests i el deixem allà penjat i li diem a la gent accedeix de tant en tant, no fem res. Això ha de ser diari, ha de ser constant i ha de ser allà. Feu-vos la metàfora de l'stream. Si tota la informació és constant, també la meva resposta ha de ser constant. Ja sé que estressa, però és una mica la idea de tot això. Vinga. El tema que estigui en el núvol, l'uso més que res també per definir conceptes, dona ubicuïtat, o sigui, dona que puguis accedir en aquests entorns a qualsevol lloc. El temps, també penso que tota aquesta onada de noves maneres de treballar
porta més a treballar en altres entorns. Treballes a casa, arribes a casa i t'has deixat penjada, no sé quina història. Si ho tens al núvol, si ho tens a la web, si ho tens penjat allà, doncs et serà molt més fàcil accedir. O sigui, a l'hora de decidir-vos per un entorn d'aquests, a diferència de l'e-Google, per exemple, o a diferència d'alguns que són d'escritori, que són els tens al teu ordinador, busqueu un algun que estigui al núvol. Que pugueu accedir des de casa, públic o privat, això ja és igual, per això us deia, la difusió ja és optativa. Però com a mínim que arribis a casa i puguis posar una contrasenya i accedir-hi com pots accedir al correu web. Em aneu entenent? Us perdo molt? No? No hi ha ningú que... Bueno, sí? No ho sé, veig cares dispars. Acabem una mica el torn d'eines d'organització i us deixo entrar i em pregunteu el que sigui. Com a eina d'organització que a mi em sembla molt, molt bona i la recomano sempre, el Fitly. Fitly és, per mi va ser un descobriment. No em digueu, és que ja tinc el Google Reader organitzat i ja em va molt bé perquè ja faig molt. No hi ha cap problema perquè ho importa tot el Google Reader. De fet, ha estat perfectament sincronitzada amb el Google Reader. Permet difusió a nivell... El Google Reader et permet fer una carpeta de compartits, de shared items. En aquest cas et permet marcar cada ítem que vols compartir, o sigui, no només dir fer la carpeta de compartits, sinó que jo llegeix un article que m'agrada i a més d'anar al tuit i recomanar-lo des d'allà, aquí amb un botó, pràcticament fent un clic, el puc enviar al Twitter o el puc enviar a 50.000 altres xarxes socials. Hi ha moltes possibilitats, no us les puc explicar totes perquè seria etern, però vaja, és un complement pel Firefox. Doncs descarregues, instal·la el navegador, està al núvol, està núvol, però t'hauràs de descarregar el complement a qualsevol ordinador on vagis. Diguem que està tot a la web. Quan dic el núvol és que està a la web. I és un entorn molt, molt potent per, com a entorn d'organització personal. Ja veieu que es pot fer amb carpetes, exactament igual que el Google Reader. I a més el que se suposa que fa és que en base a dir-li o en base a qualificar i a dir això m'agrada, això no m'agrada, al final t'acaba tornant els resultats més afins als teus gustos. O sigui, com que ja va aprenent del teu comportament amb la pròpia interfaç. Aquests són els entorns que us comentava que havia creat amb entorns més d'organització. Aquest és el primer, és la part del NetVibes que correspon als blogs de la gent del programa Compartim. Per mi és ideal que si estem parlant de comunitats no podem fer un portal corporatiu sense donar finestra als blogs comunitaris i en aquest sentit el programa va entendre que el fet de tenir un blog facilitaria el tema de la comunitat, el fet de tenir un blog individual per cada participant. Estic d'acord amb això i en parlarem durant la segona part. Per mi una de les bases de la facilitació de la comunicació online, de la participació en comunitats virtuals, és el fet que la gent tingui un espai virtual propi, una identitat digital. O sigui, si no entenen que és com aportar-ho en un sac buit o en un sac trencat, d'alguna manera. Si jo quan aporto alguna cosa puc signar amb una signatura que deriva en un espai personal, és un mecanisme de reforç, de premi molt, molt important a l'hora de fer participar la gent a les comunitats. Si no tinc aquest espai, costarà bastant més. A més, el fet de tenir un blog t'ensenya moltes altres habilitats a internet i necessàries per la participació en comunitats online que no te les pot ensenyar cap altra mitjà. Un blog o un wiki o qualsevol medi de generació de continguts per part de l'usuari. Com a curiositat, hi ha els continguts generats per l'usuari, que serien els UGC, aquests que heu llegit, i hi ha els TGM, que són els mitjans generats per l'usuari. Penso que en aquest punt l'important són els mitjans generats per l'usuari, no només els continguts. Bé? El que teníeu a sota era el PageFlex, aquí és el nom de dalt, és una altra opció per fer entorns així en finestres on integrar les diferents. Això s'integra via RSS, via el punt aquest taronja de sindicació que us deia. És la icona de RSS, segur que us és familiar. Aquí la tenim en petita, però vaja, l'obreu més endavant de tota manera i es tracta d'això, d'anar agafant els RSS de cada lloc d'interès o de cada lloc que composi l'estructura informacional de l'organització o de coneixement de l'organització integrada en un sol lloc. D'acord? Aquí en el cas de base és PageFlex, que fa exactament el mateix. Mireu-se-les, aquestes eines, perquè realment penso que són, si no les heu fet servir, us poden ser molt molt útils.
amb dos col·laboratius amplis. A veure, parem un moment aquí. Teniu algun dubte si d'entrada o alguna... Hola, Dolors. Jo és que vaig provant coses i acabava amb la necessitat de minimitzar, no? De dir, bueno, de 25 eines que fan el mateix en queda una, perquè si no te tornes vos comprovant tot i on va parar tot, no? I llavors em volia preguntar al Fidley, que no el conec, pel que he entès de la teva explicació, em podria ajudar a matar el Delicious, per exemple? O són coses completament diferents? O... Per què fa servir el Delicious? El clàssic bookmark, ubico, i a més poder compartir-lo, i una altra manera de cercar informació, que són les etiquetes, que és molt més pràctic. I també la jerarquització de veure quanta gent la consulta m'ajuda com un criteri d'apartar informació. Però clar, no sé si això, el Fili, fent els meus RSS, és com es dir que ho podria compartir, també em serviria per dir, pues, fora el Delicious, i ara li dic això que, té, que és més ampli perquè puc fer tuites i coses. A veure, l'entrada, el que jo porto, ho dic ja des de lo personal, com que no té sincronia amb el Delicious, o sigui, no sincronitza sol amb el Delicious, però sí amb el Google Reader. O sigui, si vols canviar d'eina... Si també tinc el Google Reader, llavors ja em faré. Però amb la carpeta de compartits, o sigui, el Delicious el podríem comparar a la carpeta de compartits del Google Reader, a la que fas pública, diguem, que també pots etiquetar, que també pots organitzar, que també fas ubicua, fas pública, etc. En aquest sentit, sí que tot el que marques a Fitly com a interessant ho estàs marcant com a recomanat i com a shared item al Google Reader, com a item compartit al Google Reader. Sí que el pots eliminar totalment en Delicious. I el que no sé si et permetria importar tots els marcadors que ja tens a Delicious. Això ja és més complicat. Això ja és més complicat. I a l'icona que poses a la barra d'eines com per quan tens una adreça que t'interessa fer clic i ja se te fica en el Fitly, també... Va sol. Això és inclús millor que amb altres, perquè a vegades et fan seleccionar, com que el tens instal·lat, és un complement per Firefox, altres et fan seleccionar l'actor, que si vols el Google Reader o aquest dia directament, si detecta que té el Fitly instal·lat, ho fica directament. I a més ho sincronitza amb el Google Reader, però això sí que no és una aposta. És una aposta fàcil, perquè si no us agrada, doncs en tancar, no haureu perdut absolutament res, perquè tot ha anat igualment al Google Reader. D'acord? El que existeix pel Delicious és un Twitter, que tots els tuits que envies, te'ls envia el Delicious. No te l'aconsello, no en vull parlar perquè és bastant caòtic. Perquè no només aconselles coses al Twitter, que a vegades envies un enllaç d'una tonteria que no és que l'estiguis aconsellant ni que la vulguis guardar enlloc. I va per al Delicious també, clar. Te l'embruta bastant. Alguna pregunta més? No? No sé. Seguim una mica. A veure, anant una mica més enllà. Perdoneu. Anant una mica més enllà, això serien entorns d'organització simple. Anem a parlar d'entorns col·laboratius amplis. Us poso amplis perquè també us poden servir com a lectors de feeds, però fan moltes altres coses. De fet, en un entorn d'aquests podem gestionar una comunitat. En aquest sentit, iOS és una empresa catalana que, curiosament, d'Olesa de Montserrat, i està funcionant molt bé en el sentit que ha creat un sistema operatiu per la web. Tot això que esteu escoltant del cloud computing, de la computació als núvols, iOS és un exemple pràctic d'escriptori a la web. Aquest escriptori que veieu aquí, és amb una URL, tu accedeixes al teu escriptori. Pot integrar feeds, pot integrar documents, pot integrar contactes, pot integrar presentacions, pot integrar missatges, el pot sincronitzar amb el correu, pot fer absolutament de tot. O sigui, no, seria la barreja d'un lector de feeds, del Google Docs, et permet fer pràcticament de tot. Està en desenvolupament, és codi lliure, té moltes coses interessants. Ja anireu-se-la si teniu temps i és bastant maca. Us he fet alguna captura de pantalla més. Aquesta, per exemple, amb un grup de treball col·laboratiu permetria crear el grup on tots els membres tinguessin un escriptori personal a l'iOS, permetria crear el grup i compartir documents. O sigui, tot això serien documents... No, això seria el feed del bloc de compartiment. Podríeu llegir els feeds també des d'allà, però a més, i això ho teniu a la següent, podríeu compartir coses. Aquí veieu un arxiu de música, una eina, un... Us donaria joc per treball col·laboratiu molt més enllà del Google Docs.
grups, que és bastant més simple. En aquest entorn es podrien modificar els arxius i quedarien aquí també. D'acord? Hi ha altres, Podel és una alternativa. Aquesta és lliure, però la versió premium et dona moltes més opcions, com gairebé sempre, i és de codi tancat, o sigui, no us la recomano tant ja a nivell ètic, però vaja, també es pot fer servir. És molt semblant, potser és més. L'altra, jo us la recomano molt si teniu un col·lectiu poc alfabetitzat digitalment, l'altra com a eina d'evangelització, que us deia jo abans, la trobo molt més adequada. L'altra, de fet, és una eina que s'ha fet servir molt amb nens i amb gent gran i amb col·lectius així que els hi costi entrar més a la web, s'ha fet servir molt perquè és molt amigable, ja l'heu vist, és molt visualment atractiva, té la seva gràcia. El Poodle és més per entorns més organitzacionals, amb gent d'una mica més nivell, i us permetria fer més o menys el mateix, amb l'afegit que tindríeu la possibilitat d'integrar-lo amb el LinkedIn. No serà el cas d'organitzacions que teniu comunitats de pràctica internes, però sí que pot ser el cas de que vulguis crear una comunitat de pràctica externa, d'alguna manera, de social media, que vagis a LinkedIn, busquis un grup de gent interessada en el mateix que tu i vulguis crear un àmbit de col·laboració allà. En aquest sentit, el Poodle pot ser una molt bona eina perquè et permet integrar els perfils de LinkedIn amb el Poodle en si, amb el treball que s'està fent al Poodle. Teniu els enllaços aquí, el paper no ho podeu veure, però això que es veu blau és enllaçable, o sigui que les presentacions web podreu picar i anireu directes a les eines. El Mintage és algun molt semblant, és molt potent, s'està comparant amb el Google Ads i amb tota la vessant de Google, de tots col·laboratius, que és una de les coses que està venent molt Google ara, venent, ho dic, és premium, és tot de pagament en aquest cas, i va molt més enllà del Google Docs. O sigui, aquí una cosa que em va sorprendre bastant al Mintage són els responsables del DeckyWiki, que no sé si us sona, però és un dels millors wikis que hi ha i dels que menys publicitat et posa. Doncs els responsables són els mateixos i fa coses tan interessants com que puguis publicar el correu. O sigui, per mi això és una... Molts treballem molt amb el correu. Jo com a mínim treballo molt amb el correu. El fet de poder publicar el correu, de poder... les converses de correu, poder-les publicar directament pot ser útil. No és que te les publiqui directament sempre, no sé, això seria horrorós, sinó que en determinats moments que ja estàs tenint una discussió amb un grup de correu o amb dues persones o amb un grup, el que sigui, ho publica l'espai col·laboratiu perquè la gent ho pugui modificar. Totes aquestes eines no requereixen que la gent s'instal·li software. Tema molt important, tu a la gent li enviaràs un enllaç, no li diràs estàs instal·lant no sé què, li enviaràs només un enllaç, podran entrar allà com el Google Docs pràcticament. S'hauran de donar data segurament, però amb un enllaç podran modificar coses i podran treballar de manera col·laborativa. No només correu, pots treballar documents, Excel, en fi, tot, de tot pràcticament. No volia deixar de banda el wiki, de fet el que veieu aquí és el wiki nostre, en aquesta sessió, m'agradaria que el féssiu servir, o sigui, no tingueu por quan arribeu a casa de dir, doncs no m'he enterat de no sé què, o m'agradaria ampliar no sé quina altra cosa, aneu al wiki, l'adreça és, no és aquesta, l'adreça està enllaçada a la presentació, o sigui, si piqueu aquí a la imatge i anireu directament, si no, em sembla que la teniu també, els anuncis que hem anat fent, tant des del meu blog com des del Compartim, de tot arreu trobareu l'adreça. Em sembla que és Wikispace compartint, en fi, algú així. Mireu-la perquè, a part de tenir tot el material, les presentacions actualitzades del que hem fet avui, tant la del Sergio com la meva com la Pistola, teniu també la discussió o les preguntes que han anat deixant la gent al respecte del que parlarem avui. I qualsevol cosa, doncs, seguiu la discussió allà. Volíem obrir un Google Moderator o alguna cosa d'aquest tipus, però amb això penso que ha estat suficient perquè la gent que tingui alguna inquietud la pugui traslladar. En temes de wikis us deixava una eina que em sembla bastant interessant, que wikis n'hi ha molts i tothom té ganes d'obrir un wiki moltes vegades per projectes concrets, per àmbits de coneixement concret, tenen moltes utilitats, però el que és interessant és veure una eina com aquesta que ens digui les avantatges i inconvenients de cada sistema. Es diu wikimatics.org, tenim aquí l'enllaç i és genial, o sigui, per què el vols, quanta gent hi participarà, vols personalitzar-lo, vols que sigui de pagament, vols treure llocs d'anuncis, vols... et va donant opcions i t'acaba donant la solució més adequada a les teves necessitats de wiki en aquell moment. Jo la vaig fer i em va sortir a Wikispace, per això
Per això és el que tenim aquí. Wikis i tot això, sabeu què són? L'aneu seguint? Alguna pregunta sobre els wikis? No? D'acord. Per mi el wiki és la gran germana pobra de la web 2.0, diria. En parlem molt de blogs i parlem molt, i la gent entén molt poc per wiki. Si us hi fixeu, la participació en blogs és baixa, però en wikis ja és impressionant. O sigui, passem bastant dels wikis. I és algo que no acabo d'entendre, perquè és la primera eina, de fet, la que més respecta l'esperit de la web 2.0. Potser perquè és més difícil, potser per el tema d'usabilitat, però si us penso que hem de treballar per fer servir wikis, perquè realment són eines molt potents. Sí, una dada curiosa, que segur que us està passant pel cap, sí, però és que el wiki me'l poden esborrar tot un dia per l'altre. Una dada curiosa del Gene Wells, el creador de la Wikipedia, un 1% de les edicions de Wikipedia són vandàliques. O sigui, de la Wikipedia general, que és la mare de tots els wikis, després tots els altres deriven, utilitzen la tecnologia d'aquesta Wikipedia general, només en un 1% de les ocasions el contingut el desborren, el trastoquen, pengen spam, etc. Penso que és molt poc. Si us ho pareu a pensar, realment val la pena utilitzar un wiki. O sigui, potser ens pensem que som més dolents del que realment som. No? Et fa molta por, però realment en la realitat no es donen massa els actes de vandalisme amb els wikis. Una altra eina que em sembla interessant, ja sortint del tema dels wikis, és la suite del I.O., que es diu el Drop.io, el Conference.io, el Present.io. Això és una suite que realment és bastant nova, o en el cas del Present.io, que permet fer presentacions online, videopresentacions, sense instal·lació també, amb àudio, imatges, documents, vídeo, i simplificant bastant l'experiència d'usuari. Si veieu aquí les dues pantalles, el presentador sí que té moltes coses, sí que té la possibilitat de canviar colors, de pujar coses, d'iniciar xats, però el participant només té una finestreta on veu la conferència. Penseu que això semblarà una tonteria, però un dels problemes principals quan fas una videoconferència és que tothom es posa a tocar coses i al final no hi ha qui s'aclari. En aquest cas simplifica molt l'experiència de l'usuari, del participant, i fa més rica l'experiència del presentador. Proveu-la perquè s'integra amb una suite, que és la del guió, que et permet també compartir documents, et permet fer xats amb xat Rick Media. Amb l'experiència que vam tenir aquí, també vam fer sessions virtuals en un mòdul de formació, i la veritat és que el xat ens donava molt de sí. O sigui, no descarteu el xat amb Rick Media, que diu, o sigui, el xat amb fotos, amb vídeos, que et permeti jugar molt amb pissarres col·laboratives, inclús que puguis penjar presentacions que els altres les vegin, que a vegades ens compliquem molt la vida amb el tema del vídeo i tal, que per amples de banda, per històries diverses pot ser complicat, i ho podem fer més simple amb eines tan conegudes com és el xat, i que espanten molt menys. Això seria com una suite que integraria totes aquestes eines. A nivell de presentacions no en parlarem massa, perquè ja vam parlar amb aquestes altres sessions que he tingut al programa, que us comentava, però recomanar-vos especialment Wikic. Wikic és una eina que per sessions online és molt potent, dona molt joc. Jo tinc una conferència en Venezuela precisament demà amb Wikic, i ja té una versió premium que és bastant més potent, més que t'accepten, quan dic més potent és que t'accepten més participants, t'accepten més gent connectada a l'hora, i van molt bé per fer presentacions. D'acord? Heu de fer una presentació. La idea és la virtualització. Em sembla que en aquest cas podries fer-lo amb els participants que volguessis, perquè són eines gratuïtes i obertes. En aquest cas és obert. En el cas de Wikic em sembla que tens un límit de participants gratuïts, i si no has de pagar... Els preus d'aquestes eines tampoc van enlloc, tampoc, si us ho mireu, els preus dels Premium són $10 en any. La veritat és que val la pena a vegades pagar un Premium perquè no... Però això em serveix molt en el cas del Wikic per fer sessions de formació virtuals que es queden penjades. O sigui, tu imparteixes una sessió i a més, a part d'impartir-la en aquest entorn, la deixes allà penjada perquè qualsevol altre la pugui veure, videotutorials, etc. És una bona plataforma per això. Ja, si hi entreu inclús a nivell d'estudiants, pots entrar com a professor o com a estudiant, pots obrir dos tipus de compte. Inclús a nivell d'estudiant és bastant interessant. En temes d'anglès, d'avançat, històries d'aquestes, hi ha molts recursos. Mireu-vos a l'UICIC.
alguna pregunta més de tot el tema? El tema aquest, a tampoc, si voleu, el que faré és penjar un recurs, un recopilatori que vaig fer d'eines d'aquestes, del LinkedIn, d'una sèrie d'eines de presentacions online, de videoconferència, us les deixaré penjades al wiki. Us deixaré penjar l'enllaç al wiki, perquè n'hi ha moltes i podríem parlar una hora més de tot això. Vale? Us les deixo penjades i ja està. Alguna pregunta més teniu? No? Vinga. Doncs fem-me passar al tema de les eines de en aquest procés de simplificació, anem a passar a les eines de microblogging. Microblogging, si és el fenomen pel qual s'ha posat de moda fa un temps, que suposava que fer un blog era molt difícil i que segurament fer microblogging era bastant més fàcil. Enteneu-ho en termes de comunitat, doncs que fer o participar de manera extensa en una comunitat potser és molt difícil, a nivell de que no tenim temps, a nivell de que no trobem el moment, a nivell de totes aquestes coses que veurem durant la segona part, però potser a nivell de microblogging és més senzill. Aquí teniu una broma que havia reflexat tot aquest raonament. Abans eren idees, no teníem moltes idees i no sabíem ben bé on posar-les en la pràctica. El 2006 aproximadament, Google, Yahoo, TechCrunch, Web 2.0, tinc els blogs, ja puc posar-ho en marxa, ja puc plasmar totes aquestes idees que tenia rondant-me pel cap a algun lloc. I el 2007 ja em cansa tot això i Twitter, doncs és l'ètica aquesta que diu si no cal escriure un post, ho dic al Twitter i ja està. Seria un tema a part, parlar de tot això, però vaja, anem a presentar totes aquestes eines de microblogging. No només és el Twitter, començaré a presentar-vos el Tumblr. El Tumblr teniu el Posterus, que és una molt bona eina, teniu el Tumblr en si, que és una altra molt bona eina, són mini-blogs d'alguna manera. Jo, com a usuària, me'n vaig obrir un fa poc, realment, me'n feien gràcia, i us he de dir que l'experiència d'usuari és excel·lent, o sigui, per no dir que és millor que la dels blogs, cap problema a l'hora d'editar, cap problema a l'hora de publicar, pots publicar vídeos, pots publicar tot amb un clic, o sigui, la veritat és que l'experiència d'usuari és molt, molt bona. Proveu-los els Tumblr perquè us agradaran. A més, pel treball col·laboratiu penso que tenen un avantatge que no tenen altres eines, i és que pots crear Tumblr, pots crear un grup de Tumblr, o sigui, 10 persones que treballen juntes, es creen cadascú en Tumblr on aporten les seves coses. Si penseu en el que dèiem abans, ja els estan donant una identitat digital, ja tenen la seva parcel·la d'identitat digital, i a més, poden ser tancades, o sigui, d'alguna manera, hi ha una pàgina on puc veure reflexat l'stream de les entrades dels Tumblr dels meus companys només, no de la resta, no és com el Twitter, que veig l'stream de tothom. M'enteneu? O sigui, fem un grup, cadascú sobre un Tumblr i jo quan hi entro veig les entrades de tota la gent del meu grup al Tumblr. Això com a eina de treball col·laboratiu no té preu, a més la puc premiar, puc penjar-la en el meu, dir mira, això que ha escrit aquest em sembla perfecte, ho penjo en el meu, només amb un clic. En fi, té moltes desavantatges a nivell de treball col·laboratiu, proveu-la. En el cas del Posterus encara té un avantatge més, jo no m'han dit ni una vegada ni dos que tot això està molt bé, però que les llistes de correu tradicionals ja hagin anat bé, la gent, o que molts de vosaltres encara esteu fent servir llistes de correu tradicionals, o sigui, enviant el típic mail a 80 persones i que penseu que és la manera més directa i amb la que més casos fan, perquè els arriba directament, etc. El Posterus va treure una aplicació fa poc que a mi em va semblar que potser serà anecdòtica per ells, però que penso que pot solucionar molt aquest tema que us comentava ara. Això el que fa és crear d'aquesta llista de distribució un blog sol, automàtic. O sigui, tu el configures i li dius que cada cop que canviïs un correu a aquella llista de distribució també el pengi allà. Llavors, hi haurà com a primer pas de dir, mira, em fa por passar d'aquí a una comunitat virtual, allò, amb una plataforma de comunitat virtual o amb un entorn, o amb un entorn col·laboratiu web 2.0, em fa por, perquè la gent ara només en funciona via mails. Doncs obres un Posterus d'aquests i et vas penjant els mails durant un temps i ja estàs fent el blog, d'alguna manera. D'acord? O sigui, és una eina molt bona de transició, de sensibilització, d'alfabetització als entorns 2.0. El Tom, que us deia, perquè veieu una mica un... És molt fàcil, text, foto, cita, enllaç, xats, àudio i vídeo. O sigui, és bastant senzill de fer servir. I passem ja al meravellós Twitter, aquesta eina que ens té tots tan sorpresos, alguns, i tan mostrejats altres. Quants d'aquí teniu Twitter?
Només? Només? Molt bé. Bé. No, em fa gràcia perquè és una d'aquestes eines que realment és, ha sigut curiosa. O sigui, els que tothom hem dit en algun moment, tots els que hem aixecat la mà, en algun moment hem dit això del Twitter és una xorrada. I ara estem enganxadíssims, possiblement. O sigui, és una eina realment, pels que no hi esteu, que sorprèn en positiu, ja us ho dic ara. I sorprèn en positiu perquè et fas el teu grup de la teva comunitat d'interessos i segons els, si la gent, si la tries bé, et tornen molts enllaços, o sigui, acaba sent un Delicios al final, acaba el que us comentava, que inclús una aplicació canvia els enllaços al Delicios. O sigui, com a eina de recomanació de continguts, de coneixement, és bona, ja d'entrada. Bé, però no parlarem més del Twitter. Dir-vos que serveix, a més de com a eina de comunicació, que és la que el seu creador ens diu que només serveix com a eina de comunicació i que tota la resta eren apropiacions, o que la van fer només com a eina de comunicació, la idea principal era aquesta, també serveix per una sèrie de coses que em semblen interessants. Notícies en temps real, parlant de la web en streaming, de la web en temps real, de la web ja instantània, del flux d'informació que va succeint i que no tenim manera de captar. Els buscadors en l'àmbit de la real-time web, en aquest cas, són importantíssims. O sigui, en aquest sentit, hi ha un complement, que és el teniu a veure, el complement no us he posat el nom, molt bé, es diu Twitter Search, i em sembla que el teniu a la següent, però vaja, si no és igual. Hi ha un complement que el que fa és complementar el Google, o sigui, l'ideal, o el que passarà en un futur no molt llunyà, sembla, si és que el Google acaba comprant Twitter, que és una de les hipòtesis que s'està movent, serà que el Google integri les búsquedes en temps real. Jo, a nivell pràctic, us dic que faig servir gairebé més els resultats que em dona el Twitter Search, o sigui, els temps real, que les de Google. O sigui, per qualsevol informació, sempre m'interessa més la informació actualitzada, a mi en concret m'interessa més la informació actualitzada, i ho faig servir bastant. O sigui, seria com dues finestretes, amb una tindries els resultats típics de Google, que tardaran unes hores en indexar-se, i els altres tens els resultats del Twitter. Hi ha casos, en el cas per exemple del terratrèmol d'Itàlia, va ser espectacular, o sigui, a la nit quan tota la família mirava la tele i al·lucinava molt, jo portava des de les 9 del matí, des de les 10, no sé quina hora va ser, amb Twitter bombardejant de notícies. O sigui, l'eina, el Twitter té moltes altres funcions, no és només dir me'n vaig a dormir, em llevo, me'n vaig a dinar. Com a eina de comunicació en temps real, com a eina d'estar absolutament just in time al dia, del que està passant al món en general i dels teus interessos en particular, no té preu. Llavors és això, no cal estar connectat tot el dia, però sí que si fas una recerca està bé poder tenir resultats que saps que són actualitzats, inclús de trànsit. Inclús hi ha tuites de trànsit que informen que l'accident que es produeix a les carreteres de Catalunya hi ha un servei que l'està informant. O sigui, és bastant bon. Com a complements o com a usos avançats del Twitter, teniu això, el buscador, que jo us diré l'adreça exacta, i tindria una sèrie d'eines que estan sorgint ara per agregar tots aquests enllaços, totes aquestes coses interessants que sorgeixen des de Twitter. El Microplaza és una d'elles, que és molt bona, perquè el que fa és extraure els enllaços de la gent que tu segueixes, o sigui, els que t'interessen de veritat. Us deia que el bo del Twitter és tenir un grup que segueixes i que confies en el que et recomana. Llavors el Twitter, el Microplaza, el que fa és congregar tots aquests enllaços en una pàgina on a més els pots puntuar perquè no te n'envien més o perquè sí te n'envien més, una mica l'estil del feedly d'abans. D'acord? Trobeu-les perquè són interessants. El Twitter fa algú semblant. A més el Twitter el que té és que quan indexes un enllaç en Google, el Google sap de quin contingut estàs parlant perquè llegeix els continguts al Twitter, no s'indexen enlloc, de fet, una de les desavantatges és que tot el que envies a Twitter se pierde en la nada. O sigui, és un servei de missatgeria instantània. Tu ho envies allà i ningú recull. Aquestes eines s'estan encarregant de fer això que Google no fa. Google no recull els enllaços a Twitter, Microplaza, Tweetmen, etc. Sí que ho estan fent. D'acord? Amb la qual cosa poden completar aquestes recerques en temps real que us comentava. A nivell de difusió en Twitter Feed, suposo que aquesta la coneixeu, pots enllaçar qualsevol feed, qualsevol font i RSS d'aquestes que us deia, la pots enllaçar al compte de Twitter perquè cada cop que es publiqui alguna cosa surti allà. No és una broma, o sigui, jo no sé si llegiu blogs internacionals, però a mi em fa molta gràcia, abans posaven la icona de subscripció, feed reader normal,
ara posen aquesta i posen al costat la de Twitter. O sigui, hi ha molta gent que està llegint blogs o que està fent servir el Twitter com a eina de lectura de notícies. O sigui, els usos que li estem donant al Twitter segurament no, ja deia el seu creador que no se'ls imaginaven ni ells. Bé, com a comunicació, com a eines ja més serioses o més per integrar en entorns corporatius, teniu els Zappos, Yammer, Modo, la comunicació són diferents opcions. Parlarem una mica més del Yammer, ara la veurem. La cita final és una mica perquè potser aquí també estem o hauríem de fer una distinció entre nadius digitals o immigrants digitals. Sembla ser que els joves, o segurament que heu sentit a parlar d'aquesta frase tan polèmica de la mort de l'email, bueno, a internet ho maten tot, però sí, perquè hem mort moltes coses ja, però a l'email fa un temps deia no, és que l'email està mort. Doncs sí, és cert que està mort pels joves, i jo és una cosa que posava en dubte en aquell moment fins que vaig començar a interactuar amb joves. Els joves t'escriuen missatges a través del Facebook i t'escriuen missatges a través del Twitter, no, perquè no els agrada gens. Algú se li ocupa que no els agrada Twitter? No? Proveu de posar un fill vostre davant de Twitter. Realment és sorprenent. Jo vaig trobar la meva filla i em va deixar a cau. Vaig pensar, però com és que no t'agradi, carinyo, jo 3 hores allà, però sí, és molt maco això. Bueno, no volia ni veure. Estan en una data de definir-se, d'identificar-se, de construir la identitat. El Twitter és tan simple que es treu tot el sentit al que ells necessiten. Què triomfa? El fotòleg, el MySpace, el Facebook, que més o menys et permet totes les eines que et permetin identificar. Creativitat, que et permetin crear-te tu mateix, que és a l'edat a la que estan. No sé si ho heu explicat, però ja no es poden servir, perquè s'han produït. Em sembla molt bé perquè... Perquè s'ensenya a concretar. Sí, i em sembla molt bé perquè no l'associen a usos lúdics, és a dir, o sigui, no ens agrada com a eina d'usos lúdics. No, els costa molt, entren a... Segurament el tema dels 140 caràcters no els costarà tant, però el tema dels missatges curts. Però la troben simple. Sí. De fet, els currículums educatius a Gran Bretanya llegia fa poc que introduïen Twitter, Facebook i blogs. O sigui, aquests tres eren els ítems fonamentals. Sí. No, però penso que com a eina de comunicació, més que com una altra cosa, entre alumnes, pel treball col·laboratiu és bona. Ara veurem el Yammer, que és l'aplicació que podeu fer vosaltres de tot això amb comunitats de pràctica concretes. Doncs una mica d'això us parlava a l'estudi de la Dana Boyd, que és una de les principals estudioses del tema de xarxes socials. Hem vist els usos avançats. Ara parlarem del Yammer. Els hashtags, o una manera d'organitzar-se al Twitter o de no perder-se en la marabunta de streaming d'informació, de flujos d'informació, són els hashtags, són aquestes barres, com es diu, almohadilles, que posem els termes per distingir-los. O sigui, són com els tags del Delicious, però a nivell de Twitter hi has de posar la barra aquesta perquè se sàpiga que és un tag. És una manera d'organitzar la informació. Amb events com aquests, per exemple, podíem haver obert un Twitter o un tag. Està obert? Vale. Com es diu? Sefe. Vale. Doncs ara mateix, si esteu connectats, podríeu enviar un missatge amb el hashtag Sefe i aniria amb un buscador comú que per events el que es fa molt és posar una pantalleta o alguna cosa que els vagi reflexant tots, i si no, el vostre ordinador tenia una pantalleta els veieu tots reflexats i podríem fer treball col·laboratiu. O sigui, tots vosaltres podríeu estar dient coses, o podeu, de fet, estar dient coses sobre el que estem dient aquí i aniria a parar allà. O sigui, ho fa mitjançant algú molt simple, que és la recerca, un quadre de busca, el search, buscaríeu en el quadre de Twitter el hashtag amb el T, amb el T, T, E, sí, sí, T, J, F, això. Doncs aquest seria el hashtag d'avui. Els tribes, grups o temàtics, jo penso que és una resposta als grups de Facebook, o sigui, per usos corporatius o per usos de marca, d'alguna manera les pàgines del Facebook són molt útils. La resposta del Twitter estan sent els tribes, grups o tuites temàtics. Està bé, també, ahir comentava amb un company que em deia que jo tinc molts followers i no dono per tots,
Llavors faré uns quants grups, faré un grup dels que li interessen, un grup dels que no, i només seguiré. Són coses que es poden fer d'aquesta manera. O grups temàtics. Ara necessito informació concreta o en aquest moment o estic treballant en un projecte concret que el puc etiquetar amb tal etiqueta, doncs tenir només l'streaming de la informació que arribi d'aquell contingut en concret. Alguna pregunta fins ara al Twitter? No? El complement que us comentava és aquest aquí, és el Twitter Search. Ja veieu, això és una pantalla meva. I ja veieu que tinc els resultats de Google, tinc els resultats de Twitter Search, que són els de dalt, que són els més immediats, i al mig hi tinc una altra cosa, que ja perquè tinc moltes coses, que es diu Search Cloud, que el que et fa és un núvol de tota la informació que agafa et genera un núvol de riquetes. No fa servir gaire això, la veritat és que és molt manco, però a nivell d'utilitat jo la defensa del mig no la fa servir massa, però sí que fa servir molt els de dalt. Ja us dic que em sorprèn que la majoria dels resultats que acabo consultant són de Twitter. És curiós, però és així. Aquí al costat teniu una barra del Feedly. El Feedly, a més, et permet interactuar amb la informació en les pàgines. Es redueix, es minimitza i et deixa algunes opcions posades en una banda del navegador. És bastant útil a nivell de... Des d'aquí puc enviar a Twitter, des d'aquí puc enviar a Twitter, des d'aquí puc enviar el Google Reader en el share items aquest que deia. Puc fer moltes coses només des d'una petita barra que es configura quan configures el Feedly. Es diu minibar. Si treballeu amb el Feedly la trobareu, i si no he publicat més una cosa. El Twitmeme l'hem vist abans, era perquè el veiéssiu, això que us deia, recopila enllaços i a més et permet puntuar-los via retuits. Algú que s'està fent molt ara al Twitter és el retuit. Segur que ho heu fet. Heu fet algun retuit? Algú ha fet un retuit? D'acord. Curiós, eh? Que entre els usuaris de Twitter no es facin retuits. D'acord. El retuit és... El que fa és dir que t'agrada una... És una manera de favoritar algú que alguna altra persona ha dit. Ho retuiteges, li dones més difusió i ja està. Penso que és una eina maca i potent. I en aquest sentit, aquesta eina el que fa és recollir tots els tuits i valorar-los segons el número de retuits. En aquesta web de l'streaming, que tot és tan hi ha tanta informació i ens ve tot a tant de cop, és important saber què és popular a cada moment. A nivell que inclús ahir llegia que la publicitat s'està orientant a això, perquè els anunciants diran, doncs si ja sabem això, si ja sabem quines són les pàgines més populars, els anuncis només els volem posar en aquelles pàgines i per moments del dia. Si en aquest moment del dia aquesta pàgina és més popular que aquesta, per aquí va la publicitat del futur també. Però vaja, eines com aquestes són les que ens ajuden a saber de la popularitat de tot això, dels enllaços. El Yammer és l'aplicació corporativa o és el Twitter corporatiu per excel·lència. És bastant maco, no limita els 140 caràcters, és gratuït sobretot, no limita la comunicació als 140 caràcters, que a molta gent els sembla insuficient, o sembla una limitació una mica estranya, que al final acabes parlant així i tan clau que no t'entén ningú. O sigui que val la pena que et deixin fer més de 140 caràcters per treballs seriosos, col·laboratius i imaginaris. O sigui, és molt més potent que el Twitter en si. Podríeu crear un grup privat i treballar mitjançant més de 140 caràcters i compartint arxius, compartint imatges, compartint vídeos, etc. Té sistema de tags, té sistema de pots fer subgrups dintre dels grups, etc. Dolors? Sí? Que vas posant pàgines, que jo volia que tornessis del tuit meme que tenia una consulta, i ara sí, m'ha recordat molt la presentació, els Mediame i a tots aquests sistemes de les karmes i de puntuació i tot, no? I funciona igual, però a través del Twitter, a través dels enllaços recomanats pel Twitter en comptes de la gent. Funciona d'una manera indirecta, tu no vas allà a picar i a dir, sí que ho pots fer, perquè quan tu piques et fa un retuit. Un retuit vol dir que tornes a enviar allò que ha enviat un altre, ho tornes a enviar. Doncs funciona igual, però també recull de manera automàtica els retuits que s'hagin produït aquell article. Jo envio un enllaç, 10 de vosaltres me'l retuitegeu, hi ha paraules també, i això tindrà una puntuació de 10, la qual és una mesura de la popularitat dels enllaços a Twitter. És de l'ús en mar. Sí, sí.
El karma és més personal. El karma jo l'entenc com és globalment, el karma és la puntuació que li dona a la persona segons el seu comportament a les plataformes. Estaria més vinculat al tema de reputació en el sistema i tal. A mi el tema del karma és que no m'agrada gaire, per això t'ho dic. Bueno. Doncs seguim amb el Yammer. Vinga, doncs seguim amb el Yammer. Us permet compartir documents, com veieu, o sigui, totes aquelles eines anteriors que hem vist, el Qdle, la d'iOS, etc., no et permetien, o sigui, et permetien compartir documents, però no tenir comunicació síncrona, o asíncrona, en el cas del Twitter. En aquest cas, et permet compartir documents, et permet generar algun molt interessant, que són les pàgines grogues o directori de la gent que tens. El Twitter també t'ho permetria, tu estàs en un llistat de followers o de followings i ja ho tens, però això a nivell corporatiu és bastant maco, que la gent pogués anar allà i contactar amb qui volgués o amb qui necessités per un projecte concret. I ja està, una mica. Passem al tema del seguiment de la conversa, o sigui, tot aquest streaming també té molt de conversa, o sigui, les coses es van refent contínuament és gràcies a la conversa. Tenim diverses eines de seguiment de la conversa. És infinit també explicar-vos-ho aquí tot. A la següent teniu aquest quadre tan meravellós i que espanta tant, però que ve a ser un mètode per seleccionar l'eina de seguiment de la conversa que us pot ser més útil per la vostra comunitat, pel vostre blog, pel vostre entorn en particular. Això és una eina, et compara, és com aquells quadres comparatius de moltes altres coses que diuen les avantatges, inconvenients i les utilitats de cada una de les eines que presentarem avui. Un és FriendFeed. FriendFeed és un agregador de tots els comptes que tinguem a diferents xarxes socials, a diferents medis socials. A més d'agregar, o a més que tu tinguis un lloc on puguis anar i veure tot el que han dit els teus contactes, no només els de Twitter, sinó els de Facebook, els de Twitter, els de no sé on, els de totes les xarxes que possiblement pugueu tenir, no només això, sinó que permetria també que el que tu vagis expressant es distribueixi a tots els altres serveis. O sigui, funciona una mica com el Ping FM. Si sabeu el que és un servei que quan tu per enviar alguna cosa al Delicius no ho envies només al Delicius, sinó que la mateixa cosa l'envies a 6 serveis diferents. Doncs el Ping FM serveix per això. El FriendFeed podria fer alguna cosa similar també. FriendFeed és una eina de seguiment de la conversa. El que fa és quan es pot contestar independentment de que la persona hagi parlat des de Facebook, des de Twitter o des de qualsevol altra eina, contestes en aquest lloc comú. D'acord? Amb la qual cosa, la defragmentació o aquella conversa distribuïda que ho és naturalment, perquè la conversa a internet ha de ser naturalment distribuïda, se centralitza aquí i la pot seguir aquí. D'acord? Discus, Commentful, Backtype, Intents de Batch són coses similars. Això són plugins normalment per WordPress o per altres sistemes, per Drupal, per qualsevol sistema amb el que treballeu, potser no per tots, però sí per molts, que el que fan és exactament el mateix. O sigui, moltes vegades tu publiques alguna cosa i el comentari, el que es tracta aquí és de possibilitar maneres de participar. Si tu publiques alguna cosa que a més està amb el Twitter feed, ho has derivat al Twitter, pot ser que el que et contesti o el que et faci un comentari te'l faci a través del Twitter. O sigui, que et digui, em sembla molt bé, em sembla molt malament, però a través del Twitter. Si vols integrar això en el document original, o sigui, en el lloc original on has publicat, aquestes eines ho fan de manera automàtica. Aneu amb compte, perquè si ho feu, el problema que tenen és que, clar, t'importen tot el... us pot enredar tot. Aneu amb compte perquè s'han de filtrar bastant aquestes eines. A més, dupliquen coses, o sigui... Sí, hi ha gent que comenta, hi ha gent que precisament perquè fa servir el FriendFeed, quan comenta envia les coses a 5 serveis diferents. Llavors al teu blog venen a parar 5 comentaris iguals de 5 serveis diferents perquè aquella persona ho havia enviat així. Aneu en compte perquè costen una mica de configurar i d'adaptar les vostres necessitats, però són interessants de tota manera. A més premien el comentari. El Backtype, per exemple, et permet posar una... o quan algú ve a comentar, dir-li quina URL o quin dels articles del seu blog vol recomanar, per exemple. Et fa un desplegable dels articles del seu blog, no és la fredor de soc tal persona i vinc de tal blog, sinó soc tal persona i vinc de tal blog i el sistema detecta automàticament les entrades del blog per dir quina vull recomanar. Tenen diferents funcionalitats que les teniu al quadre següent, ja ho veurem amb calma i ja està.
acabem aviat, queda poc temps. Una manera de dinamitzar, de fer més participativa la gent, és oferir-li diferents maneres de participació. Jo us recomano els videocomments, us ho recomano perquè sembla ser, hi ha molts estudis que diuen que si un dels elements bàsics de formació d'una comunitat és l'afectiu, és el tema de que la gent s'estimi la comunitat, el tema de que la gent s'impliqui emocionalment en la comunitat, el vídeo sembla ser un mitjà ideal per fer-ho. O està comprovat que els videoblogs generen bastanta més efectivitat que el text o que segurament no que la imatge. Hi ha bastants estudis que parlen de que en comunitats d'autoajuda, històries d'aquestes funcionen molt, molt bé en videoblogs. Integrar el tema de poder comentar en vídeo no de manera obligatòria, però sí que si algú li ve de gust i li talla molt o té por de les seves habilitats de lectoescritura o d'escritura, pugui fer-ho de manera més o menys espontània amb la càmera de l'ordinador i parlant, doncs perfecte. Això és un sistema, això és un Drupal, el que veieu aquí és el Drupal del Howard Reinhold, que és un expert en comunitats, i és una conversa que vam tenir amb videocomments, que jo us dic, segurament és allò de sempre, que la primera vegada et costarà, i més que és en anglès en el meu cas, però que el primer cop et costarà, però que segurament pot ser bastant àgil, bastant útil, segurament per ell va ser-ho molt, per mi no tant, però per ell va ser-ho molt. Es poden integrar. Aquestes eines aquí teniu el Kaltura. Kaltura us oferiria plugins o scripts que us facilitaran la integració de tot això en Drupal, en WordPress, en MediaWiki, etc. El Sismic Bitler fa alguna cosa similar. Això és una experiència potser simple, però és d'aquestes coses tipus Twitter o tipus Google, que per de tan simple funciona. Això és un muro de les lamentacions, o igual wisher, o un muro en el que la gent va i posteja coses simples. No us dic que sigui una eina de dinamització de comunitats global, però sí que per moments concrets, sobretot, penso que pot ser molt útil, per moments necessito feedback, necessito ànims, o necessito que em diguin com millorar les coses, necessito una participació immediata de la gent, penso que pot ser bastant fàcil, bastant... És molt fàcil postejar-hi, no? Em permet comentaris anònims, és molt fàcil postejar-hi. I el que té més a maco, penso, és que s'hi poden afegir fotos, s'hi pot afegir vídeo, etc. És simple, però m'han parlat de resultats bastant bons en tonteries. En una escola, per exemple, un company em comentava com a eina de millora professional de la seva pròpia activitat. Els va dir, mira, us obriré un muro i allà digueu tot el que penseu de mi. I li va funcionar bastant bé. Diu que no va ser massa terrible. Però és molt lliure, és molt fàcil i la podeu fer servir en un moment donat. Això és una virgueria, acabarem amb aquesta, gairebé, ja estem a punt d'acabar. Me n'aniré un moment d'aquí perquè volia que la veiéssiu. I també gràcies a un company que vaig veure a Granada. No sé si coneixeu un projecte que es diu Guadalinfo, que és de... no sé, que és de... estan com possibilitant la Societat del Coneixement d'Andalusia, una xarxa de formació d'alfabetització digital d'Andalusia, i no té res a veure, però el responsable d'allà m'ensenyava aquest mes de setmana aquesta presentació, que em serveix d'exemple per presentar-vos una eina que pot substituir aquests passats PowerPoint que jo us porto aquí avui i que segurament els anirem veient cada cop menys. Penso que és una bona eina de dinamització de comunitats en el sentit de la creativitat, o per això l'ha titulat en aquest sentit. Aquí la veieu en un moment, això no té res a veure amb el PowerPoint tradicional i la veritat és que és bastant aparent. Està en evolució, suposo que millorarà quan el disseny podràs fer més coses segurament, però això ho podeu fer com un PowerPoint. Això ell presenta el seu blog, que és la ràdio, i va presentant la gent que col·labora, que és la gent que col·laborava, i ja veieu els seus canals, els mitjans socials, no és el contingut, el que heu de veure és només la presentació, i ja veieu que pot donar bastant joc. Fa aquests zooms en 3D, són interessants, i aquests girs. I és el que veiéssiu del Prezi en acció, que penso que si no es veu en acció no s'entén massa bé, i és una mica per trencar la linealitat dels PowerPoints, i ens pot ajudar per fer presentacions més nates. Estem a punt d'acabar. Teniu algun dubte? D'acord, bona pregunta. No, a veure, la pots fer online. Per poder-la fer offline has de tenir un editor offline que pagues. O sigui, és de pagament si vols editar offline.
L'has de crear offline i després te la descarregues amb tot un programa, o sigui, amb un executable, que el posis on ho posis, normalment funciona. En principi, l'elaboració l'has de fer online, si no s'ha de pagar. De moment, perquè aquestes coses és el de sempre. Segurament sortirà una alternativa lliure en 4 dies que et permetrà fer de tot. Té 10 megas de capacitat, també, que també és una handicap important. Acabem ja. Alguna pregunta més? Per allà darrere. Dolors, hola. Hablando de los herramientas de Twitter, aquí tienes muchos seguidores en Twitter y queremos saber una cosa. ¿Tú utilizas algo como tweet later o algo? ¿O levantas muy pronto? O... Levanto muy pronto. ¿Sí? Porque es siguiendo... No, es natural. Pero lo tweet later en ninguno de estos herramientas. No las he probado, pero me consta que se utilizan. O sea, tweet later es una herramienta que te permite programar Twitter. No, yo no lo hago, ¿eh? Si me contestáis veréis que estoy de cierta. ¿Paso el horario a Australia o Granada? Sí, sí. Pero bueno, sí que son herramientas útiles también. Yo creo que de cara a empresas se pueden utilizar perfectamente, ¿por qué no? O incluso hay gente que recomienda mucha música en Twitter. Pues para recomendar música, al fin y al cabo, si te hace una buena programación, perfecto. Fin. Sí, hola. A nivel de herramientas de sitios de redes sociales, ¿habéis investigado alguna como así como herramienta de trabajo colaborativo? Vale, mira, te cuento, antes de esto tuvimos una sesión así más de formación más amplia en la que hablamos de muchas más cosas con ellos y no quería repetirme demasiado, por eso no las he mencionado. En mi opinión, Ning es una herramienta excepcional de trabajo colaborativo, gratuita, con unas posibilidades superiores a casi todo lo que le pueda competir en el mercado y que es muy aconsejable. No sé si te ayudo con esto, pero creo que es probarla y realmente ha generado comunidades muy fructíferas, muy productivas, muy activas, tiene una facilidad de uso excepcional, etc. O sea, creo que es muy buena herramienta. No hablaremos de herramientas tan globales porque íbamos más a complementos de mejora de la dinamización, no tanto a entornos amplios, ¿sabes? Creo que es tu última pregunta porque... perquè volem ser puntuals. Només referent a aquest tuit, bueno, això que ha dit aquest noi per programar, existeix per Facebook o...? Que jo sabia, no. No t'ho diria, no t'ho asseguraria, però no m'ho veus mai. No m'ho veus mai. A veure, penseu que molts ho fan saber com estan, jo, que això del tuit later, clar, o sigui, cada 5 hores tuiteges alguna cosa, t'estàs guanyant gent d'aquest totes les franges horàries, o sigui, és com si ho fas al blog. És molt lícit, cuideu, perquè no les compres el que vulgui, però... Jo estic pensant a nivell d'empresa, si tens un Twitter d'empresa o un Facebook, doncs, per exemple, el cap de setmana. Què passa el cap de setmana, no? Que potser és quan el teu públic està més a internet, potser. No, l'estratègia del social media és les 24 hores. A mi, a web del temps real, has d'estar connectat a tot arreu, des de tot arreu, potser estan els mòbils, ubicuitat, telefonia, etc. O sigui, però no hi ha solució. Fàcils per aquest tema. Alguna cosa més? Molt ràpid, us dic l'última eina perquè és molt maca, i a més perquè sortiu alguns de vosaltres i no volia deixar de dir-la. Un altre tema per reforçar la participació és oferir, o un altre tema definitori, o una clau d'èxit de les comunitats és que tinguin una identitat clara. A mi no m'agrada parlar de marques personals, ja n'hem tingut prou de marques durant molts anys, i m'agrada més parlar de cultura, d'identitat col·lectiva. El Facebook Connect és una eina que us pot servir per sort. La gent que estigui al Facebook i que vulgui ser part de la vostra comunitat té amb aquests widgets que posareu al vostre entorn una manera d'unir-se al grup. Això és com dir-li honesta al grup d'aquest bloc a la comunitat. El Google Friend Connect, que l'heu vist segurament més, és aquest més gran, aquest quadre més gran, i és exactament el mateix. Són eines que posen la foto. Jo penso que és molt maco veure la foto de la gent, a mi m'agrada personalment, però que penso que us poden ajudar a donar vidilla a la comunitat. Això és com quan entres a un bar i no hi ha ningú, si entres en un espai i veus fotos de gent, sembla que no, però animes més a la participació. I ja estaria, l'altre és de Twitter. Hi ha widgets d'aquestes coses, qualsevol dubte més concret, el wiki, i no us el contestaré sense problema.